Sueca es prepara per a celebrar este diumenge 10 de setembre la 62a edició del seu concurs internacional de paella valenciana, esdeveniment gastronòmic que tornarà a reunir en un lloc únic als millors professionals arribats de diferents racons del planeta, els quals competiran per a obtindre el títol de millor paella del món. La regidora responsable del certamen gastronòmic es troba ultimant tots els detalls perquè el pròxim 10 de setembre l'esdeveniment torni a ser tot un èxit. Així és. Enguany jo estic molt emocionada perquè hem treballat molt dur aquests anys per a portar el concurs més alt, no? On més se puga. I veure que tens 15 països, comptant Espanya 16 països, 15, de tot el món, representats així a Sueca. O sigui, Sueca la coneixen en tot el món. Jo, a veure, perquè és un com tu veuràs, que allà hem ficat totes les banderes representant a tots els països que venen, perquè estem molt contents i molt orgullosos de que no ringuen, sinó que lluiten, no?, per voler vindre a concursar a Sueca al nostre concurs i guanyar-se el primer premi, que és tan important. En esta ocasió seran 45 professionals de 16 països diferents els que demostraran els seus dots culinaris cuinant el nostre plat per excel·lència. A més, el nom de Sueca es fica en el focus de la gastronomia més internacional. És una competició que tu ho veus i és un espectacle. O sigui, és un espectacle controlar el foc, és un espectacle que tots tenen els mateixos ingredients, tots fan la mateixa paella i són de totes les parts del món fent un plat que és nostre. Manoli Egea ha volgut aprofitar per a convidar a la població a l'esdeveniment per referència. I és molt bonic, de veritat jo convido a tot el món, a part de que puguem vindre a Fira-Ros a degustar totes les tapes que, ja te dic, boníssimes, convida que vinguin a veure el concurs, perquè és el que jo te dic, és un espectacle, veure com tots els cuiners estan cuinant la paella, la del concurs, la nostra paella internacional i el nostre plat de Sueca. I és que la paella és un plat volgut per persones de qualsevol edat, tant per als més joves i xicotets de la casa com per als més majors. I a més que és el plat, la paella o la paella, que és un plat on se reuneix la família, on se reuneixen els amics, on se venen les risses, on després veure qui neteja el caldero, com se fa la primera cerveseta mentre estan cuinant. I la paella és un plat que és, unix tant família, amics, per això és tan coneguda i tan volguda per tot el món. Pel que respecta als premis que s'atorgaran, a més dels tres guardons principals a la millor paella de l'edició, s'entregaran premis a la millor paella cuinada per un restaurant local, autonòmic, nacional i internacional.